En la terra valenciana, abans de l'eixir del sol, riu un ocell cantarí que pels carrers i els camins vola buscant la cabanya on descansar d'un llarg vol des dels estrangers confins i fent cap a terra estranya. I en la ciutat de Borriana, quan eix la llum del matí, que és espill de la claror, tenyida per la verdor de la ribera hortolana, se desperta en la remor dels xiulars dels teuladins la bellesa de ta cara. Quan arriba la vesprada, plena de daurat color, s'escampa una fresca olor que va recorrent la plana, perfum d'atzar en flor, i t'abraça encarinyada, silent, suau, amb amor, trencant la llum, sobirana. I per això, bella dama, entre muntanya i la mar, eres aigua en la planura, el record d'una natura indomable, pura i sana, que el teu esplendor proclama. Ai, qui poguera cantar la flaire que t'engalana. Pues com el matí i el dia busquen sempre la claror, una reina com tu, Aida, necessita un trobador. I front a tu ja el tens, senyora, no trobador, trobadora. Jove xiqueta encisada, tremolosa, inexperta, que te canta captivada i d'amor l'ànima omplerta. Març per la matinada és ple de suau frescor i les boires de l'enyor empanyen tota la plaça. I ara, mentre el temps passa, dins la casa del meu cor, t'has convertit amb dolçor en espill, mestra i germana. El matí porta el perfum dels rumors de la rosada, obrint finestra a la llum de la brillant matinada que al llarg vespre, en flocs de fum, mor i esdevé fosca ombrada quan tu no omplis d'alegria tots els racons de Borriana. Dóna'ns la teua tendresa, reina fallera estimada, mentre la teua finesa adorna la primavera en melífera vessada dels teus llavis purs i fins que embelesen cristal·lins com inefable quimera. Vull que arrelen al teu cor, enceses com una flama, flors de bellíssims colors que amb olor de fum i traca ompliguen tots els racons de la ciutat de Borriana per dur lluint i amb honor a la meua reina Aida. I junt a tu t'acompanyen 10 floretes escollides que resalten i engalanen en pomell totes boniques, com les primerenques roses, la teua cort, les amigues. Moltes coses hem viscut, juntes i amb alegria, compartint la nit i el dia, des de l'estiu a la crida. Va passant callat i mut, el temps que efímer passa, com li ocorre a ventafocs, s'ha tornat en carabassa. Sense adonar-te'n de res, ja som a març, fi d'hivern, i les falles ens esperen plenes d'emoció i d'humor, de festa i de germanor, que ací a Borriana prosperen com el gesmil a l'estiu, perquè aquesta festa es viu, amb passió, quasi malaltia, quan et contemplem a tu, desfilant amb galania, seguretat i fermesa, pur exemple de bellesa, elegància i simpatia. I només em resta acabar, perquè glosar els adorns de dona de tanta fama em pot costar nit i jorn, i pot ser no completara per tanta virtut narrar en què t'has vist beneïda. Per això, sempre agraïda amb la sort que m'ha tocat de a tu poder-te cantar, acaba ja aquest joglar. I així jo, Carla Valero, dels xiquets la sobirana, cride, visca Aida Bord Braceros, reina de tota Borriana!